Sortirem per les portes laterals, que ja estaran obertes. I també demanem que, sisplau, no fer proper aquí dintre, sinó de seguida sortir a l'exterior. Gràcies a tots. També, degut a això de la pandèmia, doncs, els assajos han anat molt a trenques i barranques, però ja veureu que els artistes tenen molta il·lusió, són molt bons, són molt professionals, i que han fet un estel cara i ulls. No és l'estel de sempre, és un estel reduït, dura la meitat del que dura habitualment l'estel, però és l'estel amb tot el seu contingut i totes les seves parts més importants. Aquest grup de la Covid no podem donar programes i per tant explicaré qui són aquest grup d'artistes tan entusiastes que fan possible la funció d'avui. Com a Satanàs, el Cesc Bergés. Sant Miquel, la Miriam Benavent. Desferros, el Miquel... Desferros, Miquel Bastet. Somiel, Josep Puy, Matatías, Tito Valdés, Joanàs, Jordi Requesens, Naïm, Pedro Sols, Jaú, Aleix Ballola, Mataró, Àlex García, Castellí, Francesc Rosalga, Sant Josep, Ricard Bonfill, Benjamí, Marc Mercè, Nataniel, Laia, Rosalga, sí, Urias Isaac, Joan Ribas, Maria, Elisabet Maní i Sant Gabriel, Clara Rosaura. Doncs rebem amb un fort aplaudiment tots aquests artistes. Benvinguts al Teatre Estrella. Ens creiem que paguen els seus drets les mòbils i recordem que és el seu fet com a dia. Moltes gràcies i que no deixin de despertar.
Omnipotent! Ser una lenda, a tot el front del tio,
Res. Res del joc. Sols l'ombra muda que protesta. S'haurà estat sol. No. El sentit de veu de l'any et tirarà una separada a un sentit. No. Us ho he dit. No, no. Ho vull per recordar la transmissió. També semblava que marxava més el cap. Sí, jo ho sentia. Estava aquí amb voluntat, sense poder moure'm. Un cert, que té pareix no pis. Oh, no, no mai. Lluitaré, lluitaré sempre. La flama em va donar força. Vaig seguir i lluitar se mentir d'un dinar i sol per acceptar-me. El joc aquell, tan boig de que pots traure. Esperti'ns a Déus, ells que les fulles, tots a mi esperits de les planetes. A mi l'infern, espanya com ho toques, humit el perro com una de les entranyes, i
Thank you.
Penso que si en el món no haguéssim més treball que el deixeu així, tot plegat, sense tenir que pensar en res, ni tenir que atrapar-nos els cabells i els corders, que són en tants mal de cap, fent-nos suar com a beneis. Tindríem una vidassa, eh? Ja, sempre timant-nos com ara, però millor satisfer. Sí, de tota manera, que em posaríem de greix. Ei, Daniel, uns cossos. Això tu que ets tan dropo. Això de dropo, hem de mirar la primera que es pot dir que més ho sigui. Si tu no jove, que balla, jo crec que... Això tu? No, sí, tu. Crec que queda. Plora! Que em parla prima, no ho sé. Ui, en Benjamí, que t'hi ve. I com corra! Que era un bon dia, no ho crec que feia. No sé, tu n'entra mai, tio. Però saps què? Què? Abans? Sí, que xarxa. Matavies, mires, ai, dius, quina ràbia, els cridants del cantat. I això em falla d'explica, just, i que ens cria de l'or. Deixa de reposar una mica. Sí, estic a la taula. I doncs, quan et volies, que portaves molt de pressa. Amb un pare de la Roberta primer, festa tot el dia, després tots cap a ciutat.
Compte amb fils. El menú tens molta pel·lica, eh? Ja veuràs. Torna'ns una mica. Què ens diguis? Amb què es menja tot això? Amb bonera o amb porquina? Explica-ho clar, sense córrer. Sense embolics ni trepiques. Deixa'm estar a fer. La faena és l'harmonia. Saps, i aroma, picant. I altres senderes, capsives, que ens omples, ens atabales. I no sabem el que expliques. Doncs ho diu la malació i no entendeu la sabida. Sí, però ara et sentim. Ara que venen l'home. Thank you.
secret de vos que vos camini. Sempre seguint bons rastres per barat. Consell que s'ha pot dominar l'envers la serra. Pensó d'anel fàcil. Més jo per ell, em tinc de fer ell, sí. Ho veig, si el llop veu sempre s'espanta, té color que me veu cavant tant, trobaria les obres a poder. Elimineu-vos de mi, pensaments negres. Aparteu-vos els fantasmes tentadors que el cor no fixeu. O veus traïdores que el descans en voleu. I ho agafaré. Que seu va posar. Per mi, va. Quan veu que el dit de l'altre em cega, potser de la roba quan no me l'hagi tirat, no me l'hagi tirat. Però quin joc mirat el meu turment. Sento a poc a poc, però el dit diu tot sin lladre. Quan un dit de l'altre em diu, jo no vaig, ets un lladre. Pensament, pensament. Tot hora sempre cridant-me lladre, lladre! És sentida, i res de mi. Ser covard de volta? Covard! Oh, Déu, covard! Però és el que escolta, amb l'ànima que renta en l'olvida. Sou vosaltres, turons de la muntanya, els que encara em tireu de covardia? Sóc jo, covard? Sí, ho és. Però mira, no t'ha d'agradar. Aquesta meva falla, jo la podrem fer prou. És aquella que per tot em segueix, que mai em deixa sempre fascinadora. És la mateixa que m'escola amb un problema i m'aconsella per tant temps. Però desitjava. Oh, Benillín, sóc jo. I jo t'esperava. Que era dit per Montsec i et cercava per la terra i pels aires. M'agrada quan parles tu, quan em dius, osa, osa. Tu és força, dragón. O flueixen-me amb força. Tu m'agrada a mi. Si una torça la teva voluntat que té la flor amb una llum carena que ho sóc, que m'entengues per això, que ens fan plaer, que em diu que sóc el sembrador dels dos de món que plau en el meu cor. Això no ho va pas al meu pare. Era meu aquell lloc que m'emportava. Teu? Era teu? Això em prendre no faltava. Era la meva part. El clau veig ara. Lluny el penediment. Talla, consciència, crideu-me les passions, apagueu-me, si jo sóc vostre, si teniu, plareu-me, si vosaltres, vosaltres només som la sentència. Ja és ben meu. És una presa més que un immens botí de guerra, home. Tot, tot em pertany, tot quan sustenti a la terra, que amb les plantes viu estès. Els braços humils de les plantes del vell i tot el creat, que és nostre amantíssim pare, demanant-li un cafè i amb el cor ple d'esperança, que vingui a bé designar qui és dins de tots vosaltres, aquell que més digne sia de rebre aquesta diada, el premi que ell, amorós, amb sa bondat li prepara. Thank you.
immensitat de ta sabidoria. Josep, fill de Jacob, avui el temple dels romans judicis m'han signat com just i bon per al poble. Repeteu-vos com ja veu la companya, que per perfumar la existència de les virtuts en la Roma sagrada, Jehovà us concedeix amb cor magnànim. Que gran rabí, el senyor no veu per sa bondat que té un fos, i jo no hi vam sempre tan d'acord. Acosteu-vos tots dos. Podrà arribar a obrir els cors per sempre l'un a l'altre, per viure el sant amor de Déu Sotmer. En ella surt i posa per donar certs defecte i el domini. Enlloreu-vos. Josep, fill de Jacob, per esposa jo et dono Maria, filla de Joaquim i Anna a l'Estèvia. I tu, Maria, per espòs i amo, també Josep des d'ara i ja per sempre, fins que la mort un plasca de Déu. Senyor, Déu d'Israel, d'acord que implor que facis de ballada amb una testa d'eixos dosers de la redicció santa, igual com ara en nom Déu, jo us l'adoro. Més jo no puc, no puc jo quan a dir-me. Quan jo era un nini, encara diria la meva mare put. Si ens hi ha viure, que ja aleshores començava a lligar-me, m'atia que ho conec una falta. Ell, amorós, em servia d'escut, em protegia, em donava consells. Mare meva, si tu fossis a mi. Em trobo sol, sempre sol, tots, tots, tots em rebutgen. Tots em diuen malvat, fuig, fes, allunya't, tens un dona de mal. Si m'esprem, no trobo un bon amic que m'aconselli ni un cor que t'un petit vulgui guiar-me. Això el tingués. Naïm. Oh, un home, tinc molt fiada, fort. Què és el que intentes? Vols lamentar els turments que el cor et punxen? Vols que el teu somni de record terrible un fantasma està anant a la crit? No, no. No, mai, Naïm. Ja ens aquesta eina. Ignores que el senyor em segueix l'agrada de dir que no mataràs? Així doncs, digues. Ho havies oblidat? Explica'm. Calles? És que potser tens por o és que t'espanto? No, no m'espanteu. Tot el contrari. La vostra veu és dolça i el vostre aspecte parla a vostre favor. Viatge amable, tireu-me que sou fos. Potser somiu o matat que us conec, que una volta us he vist, no sé on. Més no. Impossible. Per què anar lluny de part que no pot ser? Perquè el record que vostre rostre no som d'un temps molt lluny, que quan jo no entendré que la nit, que quan la mare del meu cor encara tenia. Sí que estigui el mateix. Naïm, escolta, i si al mirar-me al fons de ton cor truquen records d'un temps
que tu l'obituraràs. Ells recorda't com molt, i et sents amb forces de complir el bon intent que fa poc fulles, de seguir el bon camí si algú guiava. Promets que així ho faràs. Si jo em patiràs més voler. Per Déu altíssim que des del cel ens sent. Per ell. Escolta, cada un fet que potser oblidat ja tinguis, a fer-te'n a la baix una rondalla. Era una tarda més tímida. De brisa, les flors trinxaven i un infant de res. Una altra, més negra, escura, Joanet corria amb prou d'aigua, que llisa i clara, pots llatir allà. I ell somreia de la vida. Estel va buscar. Mi mare s'ha de fer. I ell no es va dir, poden entrar a començar a fer-se. El meu pet no es va sortir. Se'n crepa el riure volant. I jo no el veia a l'infant sense comprendre's. Ni del llamp de cor, ni el soroll del riu que puja, ni el xiu-xiuets de la pluja que preparava el seu cor. Fins que una onada, la rosa, abocant-se de l'ocell, del tendre li pogués a fer-ho embrassar. Recolar amb gris de remor, boia movent-se sa presa, com el vent que s'escomesa, se du al cas de prou, mentre rossis. I un llamp de corrient, el mantell del temps. El mal temps passa. La tempesta està lluny. Des d'any. Quin pantó no era. I les flors de la ribera van incendre. El sol. El sol. Vaig estar. Poc a poc. Dalt del cel torna a brillar. L'ocellet. Torna a cantar. Més a mi, no es veu el cap. El pare va corrent i es quedi clara. I ens va un curs baixar tot, el nostre penyor d'una desnotada mar. Que seguint em faci conquiet, de la ribera tindret per tremar un gloriu. Que no em feia un pas del riu, que no em feia el meu fillet. I en llàrimes de cor, així el cor del cor, li prega el senyor Lluïda. Li prengui, si vol, la vida. Més no el vida, el seu amor. Feu-me l'escolta. Damunt del riu caminant contra el miracle del cel, aparegué des d'un incert, que amb braços duia l'infant per fer aquella maratona. L'infantó, blanc com el llit, rosadet, com una aurora, d'ulls negres com una mora, de cabell rissat. I fi, el nin així s'ha salvat. Així el cel va demostrar d'una manera ben clara que el flor sagrat d'una mà sempre és atès per Jehovà. Tens present, Naïm? T'ho recordo. Aquella magreta de mare meva. I qui jo era? Més abans de tot, digueu-me, digueu-me qui jo fos. Com és això que vam pogut saber? Aquest d'aquells temps que ja estàs bona la pau del seu passat i repeteixen un altre joc. Així veig el vostre ara, somrient el curso. Però ja passaran des de llavors molts anys. Com no es pot ser que talla la tombra? Perquè això era aquell que al fons del riu vaig estar mal. Vos? Jo sí, jo. Per ordre de l'altíssim em permet pel dolor d'aquella mare. Doncs qui sou vos? Jo sóc Miquel. Jo sóc aquell sabarcanja l'enviat per robar de les antigues, per esclapar la testa d'àngel negre, el drac que el cor dels homes en marina. I vinc a rentar, Naïm, Déu vol que et salves, torna al camí del bé conjunt de xarxes. Aparta-te'n del mal que t'embresona i torna a ser bo. Pensa'm ta mare i resa, resa per a salvar-te, que jo vetllo per arrencar sa tal d'esma teva. Per què temps? Perdó, perdó, mare, si és possible, perdó per mi ja. Si no pot dir-li un perdó, m'escolta. Sí, Naïm, sí, n'hi ha. No em desesperis. A passos gegantins, l'hora s'acosta que la llei del Senyor baixi a la terra, ser sacrificat per mans impies, per arrendar el seu dolç de sang preciosa,
Quina la misèria! Satanàs! No m'has parat. Tots creu que feies mal. Potser em sorprès aquest ànim a prendre'm catalines. Moraran tot el mitjà. Jo m'hi quedo. Sense lluita no em rendeixo. Naïm! Qui ets? Jo sóc aquell que en tu reina, malament. Sóc aquell que la teva ànima em vindrà a mil desitjos i mil somnis. Que te penses en acollir i en què dormia. Amb l'home està prenent el criador. Sí, aquell que m'ha parit a la llengua va corrompre d'un cor ben de sellada. Més que ho mires una joia que no dona aquell que el posseix. Va clavar de remordiment al cos, si et tens alguna. Segueix la mira allí, que jo puc tant de riquesa, si podés. I per premi després d'una infinita eternitat de demanació i oprovi. No tens cap nom. Tens germà i pare. Més tu dia, ton germà. No creguis, tan mallat de cinc a prop seu. Ton pare tiesa. Ton pare espera que perdó li demanis per dar-te el llavorós. Humiliant-te. No, realçant els ulls dels que t'estimen. Sempre tan menyspreat. T'han volgut sempre. Jo puc dar-te ple. Jo pau a l'any. Jo donaré a mort i a eterna. No estimes que el cor et pugui. O pensa en l'oriador que res suposa. Ens han de fer que els mons més a l'or. Perdó! Santa mare, que prega des dels gins perquè no et perdis. Oh, no puc més! Mon clarimull ja és clar! Mon cor va pistar mi cap a un de rompre! No sé si estic despert o bé somiar. O aparta't, Satanàs! Ja et conec! Forjador dels meus mals i els meus martiris! Fus-me de mi! Vull pau, vull alegria i tu te'n fas tormenta amb tu! Vull ser honrat. Vull que el meu pare doni el seu perdó. Per assolir-lo, jo hem de brillar dins d'allà on cal. No em vaig. Si cal el rostre en terra, i el peu descalç i el cap cobert de cendra, li diré, Déu-me el perdó, Déu-me el pare, que tinc necessitat per viure en calma. Si vols me'l donar, tindré l'esperança de mereixer el teu que la salva. Si puc, Satanàs, punta de mi, allunya't. Mon pare ho veig per mi, el Cristín m'espera. I jo no he de parlar ni sol flor, de tirar-me els meus peus, flor. Aparta't! Oh, Jehovà, Déu a Déu, tu que m'escoltes, de la mica parta de la bona. I tu, oh, mare, que des de ser d'enguaires, que per mi per fer el perdó. Corre! El teu pare t'hi estesa pels braços per a veure. Si hi vaig, nen, et mereixo, t'humilo, t'escupo, et t'estimo. Escolta un altre cop. És la teva estrella. Si abans ho sempre, fins que el jorn de glòria, un infant fill de Déu, et neix a pobre amb el fons ignorat d'una estatria, Adéu, Maria. Sí, adéu. Com cada tarda m'han les que tinc de fer, que manca fusta i nebres d'allà, i porto pressa, que vull ser de tornar contra el font d'espongui de rere el món de la Samaria. Adéu, escolta. Adéu, escolta. Jehovà, quan calma. Ell t'acompanya. Thank you.
Thank you.
Senza mordaccia, amica mia, che vuole fare nel senso? E dal mazzo, da picchia, che si stimata, ho preso a fare una ricatta. Forza i canopari da cultura. Non è il nota onda protettora che ha sempre spesso passato il tempo.
mira la terra, complora, misericordia la mano da Déu. Ajusta la tanca, que poden sortir. Què passa? Sí, per la traça, sembla un pedagí. Què fa? Plora. Plora? Per que en fi pensi? Para! Silenci! Ni un mot. Qui sou, pedagí? Qui sou? Vull contar-vos. És una altra vegada si m'escapa el cop. Només en aquest món temps vivia. Tenia com podia desitjar. Tot el que es fa és un cor que no pugui partir de la vida en totes. Un joc, el sol de cor més gran. La vida abans que amb ella no ho compta. L'horitzó es complia en molts negres i em punxar el cor en un neguitó de pa. Jo desig que me'n volia, però s'ha dit fent molt neguitó de pa i un sol ruïtzat-ho. Així ja. Llavors el meu pare em dirà que ha de sopar. I ara, ara corro els barats, cares i boscos, el meu pare s'ha fet el meu pare i m'ha tirat per sopar per sopar per sopar. Ja no puc més. Deu-me un altre cop que em vols, però em puga viure. A més mil que trobeu i t'espreia. Deu-me les sobres de la taula morta, no n'és possible, em puc un esclau. Més doneu-me el perdó per aquesta gent. I si després que me l'hagués donat, torrom que ho cau i no ho mireu. Fugiré lluny de vos per no tornar. Aniré a morir sol com una fera. Portarà el cor la pell del meu pecat. Més m'haurà de dormir el cor de vostre. I podré pregar a ells que és l'àstima. Que vulgui molt passiva, de tot avui més del seu cos. Com ho farem per prou voltatge? On anirem a veure l'ús d'esport? Les podades són plenes, que més de temps no estàs per tot i allò que ens vol. On anirem per hora, vull dir, si fins els amics es tanquen les portes. Esperança, Josep, Déu ens contempla i menys tindrà la reina de l'hipòtica. I tants llocs de voltatge, si es troba ningú que et vulgui d'escoltar. Sí, aquí hi ha un veller que esteu allí, ja fa esperant-me de quins tal, Don Jordi, gran noble, i has de casa, podrem preparar-ho. Vaja, li pregaré totes les forces. Si també et rebutja, no pot ser altre que tingui cor de pedra o bronze. Déu no abandona aquells que anem confiant. Trobem. Ui, molt bé. Però si vols parlar de les nostres que estiguin d'anar posats. Posada? Dir? Per mi, d'allà es pot. Anem a un altre lloc. Però on tindríem qualsevol rodó? Aneu, bona mare, aneu, no estic per bo. Tots teus prou, tu vas recollir. Aneu, no estic per bo. No sé. Us dic que no. A casa meva no és un viu de pobre. No, pobre, es pot ser mal, potser a punt de donar. I a mi que se me'n dona, aneu a dormir al mar. Oh, bon de donar. Us dic que no. I si no sortim de fins a bord dels gossos. Sí, jo aniré a l'intent trobar. Patim de fet i fam i voltes de fosca. Senyora, set i terra, protegim-vos. Vos que em pareu, rei, que us invoquen. Gran bo que us sigui. Quieu-los, on diu la.
Aquest que fa, quin fred i quina fosca. Si no vingués d'anar, qui es pot dir-li a parlar? Per tal que ell, aquest que no... Ui, tinc les altres, les orelles i hi ha un nas. Sí, no m'atrapes, estic massa cansat. Doncs has d'anar fent aquí per reposar-hi i mentre estàs una rondella. No, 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 que després us emmordem. Ah, doncs tu, atrapes-hi. Rondella o bé cançó? Rondella, rondella. Fort! Sí, que una. No, no estic per cançons. Ja no la vas a sentir tan personal. Ah, sí? Doncs no cal. Sí, no ho dirà bé. No? Doncs, escolteu, que de muntanya. Un cop que Yes.
criatura, que el nostre havia de veure aquest poc. Senyora... No pensa! Parla! Com si creu que no es puc respondre? Perquè surdeu. I surt que no puc entendre les paraules bones. Miserable, que aquest xocolata. Mireu, senyor, podríem fer una cosa. Digue! Veieu el cim d'aquella roca? Oh, mira. El què? Doncs aneu mirant amb molta cura, que jo ja tornaré d'aquí unes dues. Oh, no l'heu vist, oi? Oh? Segur? Cap allà! No t'enganyeu, eh? On? Oh! Què és això? Cuidador! Cuidador! Oh! De totes maneres, amb això no passaré gaire bé. Ja, així. On? Cuidador! Sí. Miserable Rubí! Que potser pensaves que podies viure per a dormir les nostres? Una vez que són llargues i puntes que els puc. Silenci! Com que... per Rubí... Com que... Silenci! Perdona el fet d'aquesta nit. I sai si tornaves. Vaig desclavar que no voldrà la foc! Senyor, no em tornaré a fer mai més. I ara de pressa, no em torna per el teu! Sí. Bona! No en sé, de bo. Corre! No sé, de bo. Corre! Corre! No se'm menja, però per tant, no. Tot, tot. Sí, ja em despego. No faci l'hora. Ja és prop de mitjanit i avui s'acaba el partit més acabat. Perquè a la terra de Mani, a la fiel, a fi en sap, a salvar aquesta raça que està nostra sempre. Des del jorn en què som primer pare a Mèdica, seguint-nos al divin present. Baixa del calorisme, on esperen els tres rei en fiol de rebre noves criatures. Que no hi ha tema, digues els nostres germans. Com? Tan corromput, tan minat pels vicis, que vol que vingui aquest Messias. No el podrà pas salvar. Que el món és nostre. Aixem el món d'haver. Bé, apressa't tot. Jo, vaig a recordar aquesta plana, el nostre rei el diu, seguint les ordres. Si el Sílvia em manca, ja us et cridi a culpa. No es calla de demà. Sí, clar. Fins d'hores que s'hi haurà d'aprendre la venja.
de lluny ens perden tu, per vindre a lliure, a tres de lliure. Creia, els avis, que venen a durar-me, a l'aventura. Altre, aquest home, que en el fons d'ignorar d'una estafira, a base de lluitar, acaba el deixar. En un pobre portal, quasi un minut, a l'hora de trinar sobre el pare. Sense més volgués i abric, que les tavies balades d'un poble, d'un home. Sens més resol, un ruïnós que seva. Ni més coixí que el braç de setmana. Ni més torta que el cel brunet d'estrelles. Correu-hi, desperteu a tot el poble i entreneu els espais en tant de festa. Qui ets, noi celestial? El teu nom mira'ns per recordar més a Gevenina, que no les mans joioses ve a portar-nos. Jo sóc també el mestratge de Déu Ciutadana. Oh, amics, amics, correm! Molt corbatero, com si del pit volgués aixir-ne. És anat al Salvador. Anem a donar coses plantes constants. És comprovar-ho. On l'hem de cercar? Si jo tot les cines que a casa d'una granja, amb una palla, cinc les papia, portarà el braç, o si correm-hi. Mata dia, és una fridella, deia senceses que camino. Oh, bueno, no cal. Mira que esteu, lluminós, brillant com que mai l'han vist. Mira com brilla aquest estel lluminós. Dominant les terres i les muntanyes. Parem llet-vos! A la mar! A la mar! La llum de l'estel, que havia vès la meravella de l'infinit esclat. És llum de vida que il·lumina un vent. Enigma de melodia fonadissa. Homes de bona voluntat que esteu així, seguim tot el camí, amb l'ànima ben desfeta. Amb la partida oberta, cercant les primes. El nom i la mare són a la fosca tova on s'inicia el gran misteri de la salvació. Senyors del futur, infant polític, ni nerviós, ni treballador. Quan immens, senyor Montcor, us mira, tot veiem-vos, nascut en una estable, sense més volgués que quatre grins de palla, a vos, Déu i senyor de Estat i Terra. Dona, senyor,
Jo, masia sagrat, no sé com dir-te tot el boig que ara sent per anar a viure. Només sé que vull riure de boig i em salta la creca i la fuixa. La part que és tan dolç, no puc veure que sí. Els passets estesos, envers aquest lògic pastor, que jo el juro que passaria els teus peus, des d'olors sense cansar-ho, tot el que era. Podrem dir-ho tot el poble, que s'escampi la roba nova. Directe, tinc el profici, si un dia rebel, brulli la ximbomba, un càntic d'alegria, un premi al sang, que ells els vaig llegir, la nostra joia.
Oye, me hace frío, ¿no? Okay. Ven. Para ahora, si no, sí. Con dos, ya no te estás con tú.